i us agraïm totes les coses bones que ens porteu. Però n'hi ha una que avui volem més que mai. És que doneu més a aquells que menys tenen. En especial als nens i a les nenes que tant us esperen. Venim de tan lluny per dir-vos un any més que les vostres rialles, la vostra alegria, són música per a les nostres orelles i el nostre cor. Raúl. ¿De qué le has pedido a los Reyes Magos? Una pelota. Háblale, contale qué le pediste. Una pelota de gata. Más fuerte. Una pelota de gata. Una pelota. Un monopatín. Una consola. Patines de línea. Patines de línea. ¿Quién es tu Rey Mago favorito? Mechar. Pues 5 cosas. ¿Y qué cosas? A ver, cuéntame. Pues un coche. El juego de Mario Kart. Bueno, ¿no? No sé. Muchas cosas, ¿no? Nens i nenes, pares i mares, veïns i veïnes, els Reis ja són aquí! I venen carregats de regals i més